Controlem-nos perquè parlem de Control T, que si no ho sabíeu és un programa presentat per Thaís Villas i amb col·laboradors rotatius, un aspecte curiós del programa, excepte l'Anna Bertran i l'Alba Florejacs, actrius, i el nebot de la Thaís Villas, l'Oriol Artola. És un programa on parlen del món d'internet i les noves tecnologies, i pels qui no ho sapigueu és una adaptació calcada d'un format de la tele belga que es diu Control Pedro. Jo en primer lloc vull demanar perdó. Vull demanar perdó als arbequins, vull demanar perdó a l'Aleix i vull demanar perdó al Bruno. Ai, que maco. No et perdono. Per demanar-los que es traguessin el programa per poder analitzar-lo en aquest podcast. Per tant, pels qui no m'hagueu fet cas, abans de començar a valorar-lo, si us sembla, mirem un tall que resumeix aquesta essència del programa i que analitzarem a continuació. És molt fort. Us demanaria, si us plau, que m'ensenyéssiu els continguts que m'heu portat. És un compte d'Instagram que em fa molta gràcia, que ensenya lo guarra que és la gent. Algú amb molt poqueta feina, diguéssim, que s'ha dedicat a buscar noms de persones que sonen igual que lletres de cançons famoses. It's time for Africa. Aviam, Artola, és el moment de que valoris el que... Bueno, té molt valor, ja t'ho dic ara, el que ha fet avui els nostres col·laboradors. Espuma blanca d'amor. Mira, aquella senyora... Como una artora. Aquella senyora ho està donant tot. A dintre s'ha de veure... Hola, que guai! El veus? Sí. Home, això et fumes un peta i et pots Mireu passar moltes hores. mireu el nom. Si et fumes un peta no et fa falta això, ja. Aviam, jo vull que aquí esbrineu per què la Guri, que aquí la tenim, va ser tan important al món d'internet. Hola, Guri, bona nit. Guanya l'Àngel Llàcer, que ha guanyat, ara mateix t'ho dic, un magnífic Tamagotchi. Aviam, tots a dintre. Doncs ens volem preguntar... Xulo aquest selfie, És molt xulo aquest selfie. Ens volem preguntar, aquest programa funciona com a format? Ens convenç? Potser no ens convenç perquè no va dirigit a un públic com nosaltres? Trasllada correctament els fenòmens d'internet a la televisió? Si us sembla, primer diem tots els arguments a favor, diem les coses positives, les coses maques del format. Serà difícil. I després per mi, les critiquem. Intentem, com diria el president d'edat de la mesa del concret, intentem no fer massa trombosis i aligerar una miqueta. Anem rapidet. Perquè si creem una cua com la del pa a l'Eucaristia, se'ns faran les tantes i hauríem d'anar acabant aquest podcast. Començo jo, que em caracteritza molt la meva pressa. Ràpid. Crec que el format com a aposta és original, no diré que no. També t'haig de dir que porta el nom de Control T perquè hauria de ser Controla T Thaís, perquè la veritat que està una mica descontrolat tot el que és el plató, els temps de parlar, les moderacions no m'agraden, no acabo d'entendre, molt guionitzat, i pel meu gust crec que té coses molt bones, el que és tractar l'internet cap a un públic més sènior, podríem dir, però crec que no està ben portat en el que és terreny audiovisual i programa de tele. Sí, bé, estic bastant d'acord. Ai, que bé. En general, vaja, jo diria que a favor del format, diria que hi ha una bona elecció de col·laboradors, m'agraden els col·laboradors que aporten, són gent que dona joc i podria donar molt joc. També valoro positivament la intenció de portar contingut d'internet a la televisió pública, això sempre està bé. També m'agrada que sigui un format distès i que sigui així, és un format interessant, perquè recorda bastant els podcasts, aquest tipus de podcast que ara estan molt de moda, potser aquí a Espanya no tant, però a Estats Units sí, que són un gènere ja dintre de YouTube, que és el commentari. Són podcasts on es comenten memes, es comenten notícies, youtubers ho fan, i m'agrada aquest tipus de cosa distesa, anem comentant, tal, això està bé, m'agrada. Doncs mira, a mi com a part d'innovació també m'agrada que cada convidat tingui una tauleta i aleshores pugui compartir amb la presentadora els continguts que ha portat des de la seva pròpia tauleta, interactuant amb el contingut que el qual comenta. Correcte. Crec que és una aposta de decoració i de plató fins i tot molt interessant. I molt tipus podcast. Estètic, no? I molt tipus podcast, efectivament. Després, crec molt positiu que no només es quedin a fer un recopilatori com a l'APM o al TV Mos de Televisió Espanyola, sí, ni tampoc es dediquin a comentar els virals com a l'APM i l'Eurocities, sí, sinó que també s'atreveixen, per què no dir-ho, a inventar proves perquè els col·laboradors juguin, proves mediocres, per què no dir-ho, però valoro la intenció, i així també poden fer partíceps als convidats i generar escenes divertides. També et dic,
diuen que podem trobar tots els enllaços perquè juguem a casa a la web de Control T. Jo he entrat a la web de Control T... Hi ha alguns que no estan, no? No hi ha ningú, no hem ficat cap enllaç. Ostres. Vaja. Així que... Jo vull dir una cosa, perdó, deixeu-me 10 segons. Només dir que trobo molt bé, vull dir, jo no vull criticar qualsevol programa d'entreteniment perquè al cap i a la fi crec que hi ha un esforç darrere que s'ha de valorar. Totalment. Però sí que és veritat que crec que el fet de crec que és un programa molt planer, és a dir, es parla d'un tema com és l'internet que el coneix tothom, ningú desconeix l'internet. Llavors crec que és l'error del programa, és a dir, tot programa on hi ha un secretisme que no vol dir enganyar l'audiència, sinó on hi ha un joc amb el que es juga que és secret pel públic i l'ha d'anar averiguant programa darrere programa, crec que és la gràcia també que fa que segueixi. Però un programa on està tot obert, on internet tothom ho sap, o quantitat de coses que els col·laboradors diuen o han de descobrir els col·laboradors, tu potser ja ho saps, crec que aquesta comunicació entre espectador i presentador i col·laboradors crec que no els hi dona molt. Però en aquest cas crec que tu potser sí ho saps, però hi ha molt públic que no. Clar, però aquí, digue'm... Sí, clar. Aquí crec que el programa falla perquè no està molt clar quin és el seu target. No, gens ni mica. I crec que el target sí que va més cap a una gent més gran, no? Pot ser, sí, pot ser. Perquè, bueno, no sé, hi ha certs vídeos que a mi han posat en el programa i a mi no em fan gràcia. I ja els coneixíem. I a ells els hi fa molta gràcia. I llavors, totalment. No sé, les risses, hi ha com uns riures. No, és que t'anava a dir, jo crec que han escollit a l'Alba Florejacs i l'Anna Bertran com a col·laboradores perquè com són actrius poden falsejar el riure. Perquè hi ha moments en què riuen i jo penso que això no està fent gràcia a ningú. L'Àngel Llàcer tenia una cara d'estar-se avorrint, pobre, i aquestes dues... L'Àngel Llàcer va dir, que bien que estoy yo en Jet Music. Vull dir, és que... es va quedar com... No, de veritat, vull dir, un aplaudiment a les dues col·laboradores perquè els ha tocat el paperot d'aguantar un contingut que no se sustenta. Si és un contingut que no estàs a gust o fins i tot a vegades no entens què fas allà, perquè en aquests moments jo crec que els hi passa, també el fet d'aguantar aquesta però clar, jo, parlant de col·laboradores, a mi, quan ho vaig veure, no em va quedar clar quin eren convidades, quin eren col·laboradores fixes. No, a tu ni a ningú. Mira, per tirar un punt... És aquest descontrol, no?, que dèiem abans, una mica. Un punt a favor, m'agrada molt la Thaís Villas, a mi. Sí, a mi m'agrada molt. Veig una noia molt moderna... Jo crec que és un error. No t'agrada la Thaís Villas? A mi m'agrada molt. Com pot ser que com a presentadora d'un programa sobre xarxes escollis una presentadora que no té xarxes socials? Vull dir, quina experiència tindrà per poder comentar-les? No té ni Twitter ni Instagram. Però jo crec que juguen amb això. Com pot estar comentant Twitter i Instagram una persona que no té? Juguen amb això, Sergi. Tenint a TV3, per exemple, el Lluís Marquina, que feia el Generació Digital, o tenint a la Mariona Dinarès de Catalunya Ràdio, que parla de xarxes al pop-up amb bastanta més solvència. O podríem provar amb un youtuber. O amb un youtuber. Clar, també. Els d'Adolescents i Cat, per exemple, o els d'Oli d'Oliva. Per exemple. Però potser juguen amb això també perquè la Thaís descobreixi també amb els espectadors com funcionen les xarxes. Pot ser. Podria ser també un mètode. Clar, és que aquesta és la cosa, vull dir... Difícil de pillar. Pels joves ja tenim clar que no és, perquè no connectem amb nosaltres. No. Aleshores, pel públic vell sí, seria ideal perquè la gent més gran s'introduís les xarxes socials, però jo penso que tampoc veuran el programa perquè d'entrada no se sentiran atrets per la temàtica. Aleshores, no sé si això queda relegat a un públic adult mitjà o què. Ens hem posat en contacte amb TV3 demanant l'audiència disgregada per edats i no ens l'han volgut donar. Per tant, aquí estem conjeturant, però tampoc tenim dades per suportar les nostres opinions. Jo crec que també és un nou cas de la televisió no prenent com a tontos als espectadors, perquè jo crec que els adults, siguin sèniors o no, o sigui 50 anys, 60, ja saben els memes aquests i ja consumeixen i ja els hi podries donar bon material. No està ben utilitzat el llenguatge cap a l'espectador, crec que no està ben utilitzat. Jo crec que ja els podries donar algú més, o sigui, hi ha contingut d'internet que és molt interessant, no a l'aparell aquest que detecta l'olor de no sé què, o sigui, es parlen de xorrades. No, i quan han d'explicar tant els continguts, és com un acudit. Si l'has d'explicar tant, és que era dolent. No estic d'acord, perquè o sigui, justament en això es basa el que parlava abans dels podcasts youtubers aquests sobre comentari de memes, que és tu fer un comentari que això, o sigui, que fer xistes a partir d'això, relacionar aquest meme amb altres coses de la societat o no. O sigui, també això podria estar bé. El que passa és que no està ben fet, no hi ha un guió bo en aquest programa. Vull dir, és que en el vídeo que hem vist de resum, i perquè l'hem retallat, però la Thais explica, i a sobre dient prengueu-vos un calma, que si no ho enteneu us ho repetim, explica els perfils de Facebook que tenen noms semblants a lletres de les cançons. Sí, està fatal. I són bastant lents explicant-ho i arriba un moment que penses, és que el que tu deies m'estan prenent com a idiota, perquè vull dir, ho he entès a la primera. Aleshores, clar, també jo penso, potser no era aquesta la manera
d'adaptar les xarxes a la tele. Clar. Que potser no es poden adaptar i això només hagués funcionat com un perfil que recopilés aquests continguts com Cabronazi. Totalment. Vull dir, sí. per què no crear el Cabronazi de TV3 Clar. i que sigui un perfil que comparteix això? Perquè potser no cal tenir tot una tertúlia de gent que ho comenti. O sí, jo crec que sí. O potser només amb un presentador ja fèiem i no calien els col·laboradors. No, jo crec que sí, el que passa és que no està ben fet, perquè això és un gènere que a YouTube triomfa. No ho sé, és difícil d'entendre i de pillar per on van els També alguna coseta més, el concurs aquest que hi ha, jo és que no l'entenc. O sigui, no entenc què passa amb això. O sigui, qui guanya... O sigui, ojo, perquè si tu mires Il·lustres Ignorantes, també hi ha un concurs d'Il·lustres Ignorantes. No coneixereu el format, potser, és un format de Zero, amb ostres, com es diu aquest? Javier Coronas, amb col·laboradors com Javier Cansado, Pepe Colubi, i és un format còmic. Hi ha un concurs que es fa malament aposta perquè fa gràcia, que no es faci bé un concurs. Això es pot fer, però en aquest cas és com que s'intenta fer bé, es descontrola i no queda bé. Sí, no sé, és que també... No sé, no. És això, vull dir, el nebot, entre cometes, de la Thais, que és l'Aniol Artola, no entenc molt bé el seu paper, perquè també els punts els dona com li dona la gana. Clar, perquè és la gràcia, jo crec que suposo que fa gràcia, no? Que, mira, dona els punts perquè li dona la gana. És que jo crec que genera fins a cert punt de rebuig en l'audiència aquest personatge, perquè és el típic arquetip de friqui repel·lent que jo crec que no pot connectar amb ningú. No, jo crec que si quedés més clar de què van els tiros, si és un concurs mal fet a posta, és un concurs que està mal fet perquè està mal fet, què passa aquí? I ja està. No sé. També tenen una secció, diguéssim, on han d'endevinar, mitjançant una videotrucada per Skype, què ha inventat a internet la persona amb la qual parlen. Quina xorrada! No, però és que no em pot sorprendre més la maleducació i la falta de respecte amb la que tracten a un convidat que està perdent temps per atendre'ls, perquè se'n foten d'ells i no els hi fan cas, a banda de que han optat per no tenir traducció simultània i intentar parlar el poc anglès que les persones de carrer dominem sense traductors, i és que vull dir, no s'entenen de res. Jo és que flipo amb la feina del subtitulador del programa de l'Oles León, la feina que devia tenir el pobre subtitulador, perquè d'una paraula de la Loles León dient sex, el subtitulador ja està inventant-se una narrativa de jo vull parlar de sexe. De veritat? I intentant conjugar les paraules soltes que anava tirant la Loles León. No continuïs, sí, jo m'estic posant malalt. O sigui, no sé tot i que la Loles León amb el Marc Giró va fer una molt bona parella estranya. És que és això, els col·laboradors, aquí hi ha bon material. I després ja... Perquè són molt potents ells. Clar. Donen contingut. Sí. I per acabar, el que deia el Sergi, no sé si potser és una falta de respecte al convidat o no, però sí que és un mal ús del convidat. Tens una persona que ha inventat alguna cosa a internet, no sé, fes-li un altre tipus d'entrevista, podries fer un tipus de resistència, potser, no? Més distès, però parla d'algú que no sigui endevinar qui és. I també potser també s'hauria de plantejar que potser són molts al plató. No Llavors, sé. El fet de... No sé què dir-te. Potser que fossin més reduïts la presentador i fins i tot un i un altre col·laborador, i amb això tindríem prou, perquè potser tants col·laboradors també el fet de repartir tons de paraula i fa que estigui tot molt lent, perquè si d'una aplicació o d'un hashtag tothom ha de debatre, també fa que sigui molt lent tot el contingut del programa. Clar, també et dic, jo ahir a la nit us he de confessar que em vaig estar veient a les 3 de la matinada Control T. Va haver quines ganes, no? I a aquesta hora enganxa, Vull dir, és com una droga. Ojo, perquè tenim comentaris, no?, dels albaquins sobre Control T. Tenim comentaris dels albaquins sobre Control T. És veritat, no els he posat al guió, mare meva, i se m'està caient el món a sobre, però crec que recordar alguns. Recorda. Crec que a Instagram una persona ens va dir que el Marc Giró no el convencia. No. Que li cansava, no? Que li cansava. No, estic d'acord. Ho sento molt, Bruno. Jo tampoc estic d'acord. Vull dir, jo crec que els millors programes que ha fet TV3 aquest mes ha sigut La persona infiltrada amb el Marc Giró i el Control T amb el Marc Giró. Ja està zapeando, el Marc Giró. Marc Giró, presentador d'un nou format de TV3, experimental i innovador. Fin. Després, ara aquí mirant el nostre arxiu d'Instagram, veig també una altra resposta que ens van donar a la pregunta de Control T. En aquest cas ens deien li falta dramatisme, gent que no enganxa. I això al primer programa sí que és veritat que passava, però en el segon, que nosaltres vam demanar a la gent que ho comentés en el segon programa, jo crec que va augmentar amb el dinamisme. Sí, jo crec que sí. És que és el que dic, tenen el risc de que com depenen tant dels col·laboradors externs que venen,
Doncs uns, com saben que la propera no tornaran, s'impliquen zero, com a l'Àngel Llàcer, i aleshores surt un programa fluixet que també, tenint-los tots gravats, crec que va ser una mala decisió decidir emetre gravats. aquell com a primer programa. Crec que com a estrena hagués funcionat molt millor el de la Loles León, però això ja és un altre debat. I en canvi, clar, en el segon programa amb el Marc Giró i la Loles León, és que vull dir... La Loles León a TV3, vull dir... What the fuck? Que també molta gent a Twitter diu que TV3 s'està convertint en Telecinco amb aquest programa. Ala! I jo penso... està bé que utilitzeu... No, Telecinco. Clar, està bé que utilitzeu el sinònim de Telecinco com a televisió que no us agrada, però crec que no esteu entenent... No. De què va el format. Passa? Que també els espectadors de TV3 a vegades estan una mica quadrats, llavors si porten una persona que està fora de l'àmbit de TV3 llavors ja sembla que s'estigui fent a la televisió. En tot cas s'està convertint en Zapeando, però en Telecinco. Totalment. Perquè Loles León surt la que s'avecina, però si no... Per això mateix. Bueno, i Marc Giró ha sortit a Telecinco algun cop, Sí, a Canvia'm. Però és que clar, tu dius, justament és el que necessitem potser, no? Potser necessitem persones transversals... I no passa res que vingui una persona que hagi estat d'una altra cadena, és a dir, no som tan variats i tan oberts, llavors està tot molt bé. I potser necessitem perfils com que siguin d'entreteniment i també d'humor una mica més intel·ligent i més clar i bueno... És una tonteria. I també que la Loles León jo crec que va ser de les poques persones a TV3 que va parlar en contra del procés, perquè va dir que ja tocava parlar d'altres temes. No, Sergi, home, no pots... No. Que ja tocava també. Bueno, no entrem aquí. No, però vull dir que hi ha moltes més coses a Catalunya per parlar que no del procés, que també és un tema important, però que de vegades cal canviar de tema. Sí. El Marc Torrent a Twitter ens diu que li va agradar molt Control T, una opinió a favor en aquest cas. Sí. Diu que funciona molt bé perquè va després de la sèrie adolescent, referint-se a les de l'hoquei, i aleshores que va bé per quedar-te un rato més i riure una estona. Doncs també, sí. Bueno, que en aquest cas em sorprèn perquè és un seguidor jove. A veure com és. Que jo crec que és menor que nosaltres i per tant sembla que el programa ha connectat. Bé, perfecte. En tot cas, valorem que s'aposti per programes nous. Sí, clar. No sé per què van decidir comprar aquest a la tele belga, que tampoc sembla que sigui un programa superatractiu. Podríem comprar un altre format. Bueno, clar, algun favor del Puigdemont a Bèlgica, que havien d'adaptar un programa de la tele belga i van dir, bueno, pues vinga, fa TV3.